Dos preguntes i un prec. La primera pregunta és: el passat 25 de novembre va entrar en vigor el decret que declara l'alerta de sequera, que també afecta a Cornellà de Llobregat, i aquesta alerta determina una sèrie de mesures de control per reduir l'ús d'aigua. Per altra banda, els ajuntaments de més de 20.000 habitants estan obligats a tenir un pla d'emergència de sequera municipal i actualment Cornellà de Llobregat no en disposa. Tot i que no en disposi, evidentment les limitacions de restriccions s'han de complir igualment. Preguntem, quines mesures de control en el consum de l'aigua s'estan aplicant a Cornellà i quan està previst realitzar i disposar del pla d'emergència de sequera municipal que hauríem de tenir? I amb el següent tema... No, resposta. Perdó. No, la resposta és senzilla. La mateixa que els 36 municipis de l'àrea metropolitana, independentment si tens o no tens pla. Les mateixes. Les mateixes. D'acord? I el pla ja m'ho contestareu. El pla contemplació, d'igual, no és un tema de pla o no pla, no ens enganyem. Qui té que fer el pla és qui té que fer el pla. Podrien ser més crítics en les mesures, però el que fem, perquè no podem fer una altra cosa, els 36 municipis fent tots el mateix. Per tant, independent de que tinguis o no, torno a dir, pla de sequera, perquè tots farem el mateix. El que no pot ser és que cada municipi tingui un pla i digui el que digui. D'acord? D'acord, però entenc que de quan es podrà disposar del pla que estem obligats a tenir-ho, ja sé que t'agraden els plans, que no faré cap pla, no et preocupis. No ho sé, no et preocupis. ho determina la llei del plan hidrológico. Bueno, aquí entraria una controvèrsia, da igual. Estem en aquest moment de bon rotllo? No, tens raó. El que passa és que en les circumstàncies actuals el que s'ha fet des de l'ACA i des de la pròpia àrea metropolitana és pactar totes les condicions que són similars, evidentment, de la presa de decisions que es tenen que posar en marxa sobre aquest tema. D'acord? I sobre l'altre el contestarem aquí... El Martínez. Sobre el plan ja te contestarà el planificador. Molt bé, gràcies. Segueixo amb l'altra qüestió que deriva amb un prec i una pregunta del mateix tema. En període de pandèmia, a l'Avinguda Can Cors, el tram comprès entre Montserrat Roig i Mercè Rodoreda es va limitar la circulació en sentit Cornellà Centre només per bicicletes i autobusos, al·legant necessitats per poder disposar de més espai i distància pel passeig de les persones en aquell moment. A posterior, l'equip de govern va decidir deixar de manera definitiva aquesta mesura. Les queixes de molts dels veïns i veïnes i de diferents grups municipals per aquesta mesura han estat reiterades des de llavors. Ara fa poc s'han instal·lat unes càmeres a un dels semàfors d'Avinguda Can Cors amb la Cruïlla, Mercè Rodoreda i Ernest Lluch, que s'habilitarà al desembre, pel que hem pogut veure amb una nota informativa, i s'han distribuït notes informatives de l'Ajuntament i Guàrdia Urbana als edificis d'Avinguda Can Cors i Mariolelia Campmany, indicant que l'accés ara seria hàbil amb les dues direccions, també per veïns i veïnes i comerços de la zona, però només pels veïns i veïnes d'alguns edificis. Aquesta nota informativa, en comptes de deixar clar qui podrà accedir i qui no, i si es limita algun altre accés, encara ha generat molts més dubtes amb tot el veïnat i com haureu pogut comprovar per la quantitat de peticions i preguntes que han vingut relacionades. Per un costat, llavors, preguem que es reverteixi aquesta mesura, com ja hem traslladat en anteriors ocasions, com que ja dubtem que es faci que s'ampliï l'accés en els dos sentits a tots els edificis propers, als carrers Avinguda Can Cors, Mariolelia Campmany, Montserrat Roig, Lleó Fontó, Barrabol Negre, Pompeu Fabra, Mercè Rodoreda i Ernest Lluch, i si tampoc es fa, que es distribueixi una nota informativa concreta i detallada del que es limita i a qui, i que també s'indiqui un telèfon o un correu electrònic de contacte per resoldre dubtes. I la pregunta és quin ha estat el cost de la instal·lació de les càmeres a uns dels semàfors d'Avinguda Can Cors amb la Cruïlla, Mercè Rodoreda i Ernest Lluch i quin serà el cost del seu manteniment. Gràcies. Molt bé, doncs no. Podria, Podria, però només faré una reflexió. Independentment d'això que es té que contestar i que a més no hi ha cap problema, està parlant amb tots els veïns. La idea era en aquest mandat estendre, i això crec que s'ha explicat, estendre aquell aprovat pilot que van fer a la carretera del Prat. I per tant jo crec que aquest ha de ser el camí. El camí és que en les teves vies urbanes tinguis només que suportar el tràfic urbà que ha de passar per allà inevitablement perquè vius, o perquè tens que anar a fer una gestió, com ha passat a carretera del Prat, que has d'anar a cuidar els pares o que passa alguna cosa. Això ha funcionat molt bé. I per tant ara
això es va obrint a poc a poc, perquè jo crec que és on tenim que acabar en el futur, no? I aquesta és la finalitat. La finalitat no és molestar, la finalitat és la que tots pretenem, no? Modificar sobretot actituds, no? I sobre l'altre, ja escriurà, ja contestarà Emília, no? Sobre el que fem. I a més el sistema és un sistema que permet perfectament anar incorporant, no? Perquè és una lectura de matrícules que permet que aquella persona que no ha de passar per allà, com passa a Avinguda del Baix Llobregat, a Carretera del Prat, evidentment se li tingui que denunciar. Jo crec que és cap a on tenim que anar. I per què ho podem gestionar? Perquè t'ho permet la tecnologia, res més. Sense tecnologia, això nosaltres ara no ho podríem gestionar, sí. I per tant aquesta és la idea i la finalitat. Però Emília contestarà sobre el tema que comentaves de despeses, manteniment i tot l'altre.